L'Ajuntament de l'Eliana compta amb les viles vacacionals de l'Oasis Resort València gràcies al gest solidari que Juan Pablo, el propietari, ha volgut tenir amb el consistori, posant a la seva disposició les 7 habitatges totalment equipades i amb capacitat per a 48 persones. La iniciativa sorgeix amb motiu del desallotjament que va haver d'efectuar l'hotel el mes de març passat després de la crisi sanitària i la cancel·lació de totes les reserves que tenien programades durant l'època estival. De moment, no és necessari fer ús de les viles, però sí que es podran utilitzar en cas de que l'ambulatori o que els facultatius les necessiten per aïllar algunes persones que bé per la seva patologia o per les dimensions del seu habitatge no puguen incomunicar-se amb la resta de membres de la unitat familiar. L'alcalde de l'Eliana, Salva Torrent, lloa la voluntat de col·laboració dels ciutadans com Juan Pablo, que en aquestes situacions aporten el millor de si mateixos fent costat a l'Ajuntament per a garantir que als veïns i veïnes de l'Eliana no els falte de res.